i venim, crevàvem la talent, crevàvem la talent. I damunt de venir un carrer patanes i s'emportava 15-20 quilos. Encara hi ha que gendarme i a vacunars les hi fasiu deixar. Les patanes, même n'hi havia que les pells, les tallos que ocupàvem a la patana, s'emportava una cop per menjar, per res. Pots comptar que havia... E apoi les camions entieri partiu. Nosaltres havien anat a portar patanes a Montplaisir, amb l'Ibiós, que encara hi havia neu, l'Ibiós se'n podia poder sortir, en un camió, hi havia un camió de Carcassonne, i hi havia un xef, la brigadia de gendarmes. I era un mercat negre, feia un mercat negre, feia un camionat de cop, i vols creure que se n'aneu un bit,